Toni, no sé si tenies un comentari per la Imma o volies... No, al voltant del que diu la Imma, acabo de parlar ara en l'Institut Agrícola, la patronal agrària, que l'han remès una carta al Ministeri perquè on està el Ministeri davant d'això? El Ministeri és el que té les eines per fer programes de vigilància, com deia ella, té a les seves mans la normativa per intentar, sobretot, compensar els ramaders que tenen problemes. Que no hagin de pagar aquestes factures que comentava la Imma. Perquè una cosa és els animals morts, però després tota la comercialització, que també se la mengen, o sigui, no poden actuar. I fins i tot en alguns puestos fer expedients de regulació temporal, però si no hi ha la normativa no els poden fer. O sigui, jo no entenc massa bé el per què. I segons el que em diuen, que l'actitud de la Conselleria d'Agricultura és positiva perquè està deixant que ells puguin fer la seva feina, perquè si no, no hi ha una ordre de vacunació massiva en aquests moments. No sé si estan equivocats o veus així o com... Imma. Bé, només es podem vacunar dintre dels radis de protecció, que és fins a 50 quilòmetres. Jo és una cosa que no entenc. Sí, estem demanant intentar allargar aquests radis més amples, ja que, per exemple, el cas que ha sortit a Cassà de la Selva des de l'Empordà ja és més de 50 quilòmetres, per tant, ens sentim protegits només vacunant aquests radis. Imma, ho seguirem amb molta atenció, moltíssimes gràcies. Et deixem que tornis i que vagis a vacunar bestiar, que aquesta és la prioritat. Gràcies, Imma, gràcies.